L'heroi, el sant, el mite, el símbol, la llegenda, Sant Jordi. Potser pocs personatges signifiquen tant per Catalunya o són part de la nostra identitat. Només cal recordar que l'11 de setembre de 1714 els diputats catalans de la Generalitat de Catalunya es batien amb la bandera de la Creu de Sant Jordi, que, com la bandera de Santa Eulàlia, va ser també destruïda pels borbònics. En aquest llibre ho trobareu tot, trobareu la llegenda, trobareu la història, trobareu també el que significa per a la nostra pàtria Sant Jordi. Per la part d'imatge, que és la que em toca, crec i penso que la recreació amb imatges fotogràfiques de la llegenda està a l'alçada que ha d'estar, que és del nostre patró i de la nostra llegenda més internacional. Espero que us agradi i per molts anys el podem gaudir.